Alumnes de 5è de primària de la Baltasar Segur de Valls enganxen l'adhesiu que identifica aquest comerç com un dels establiments col·laboradors del projecte Botigues Amigues. És un dels establiments que es troba en un dels itineraris habituals que realitzen a peu els alumnes del centre per anar a l'escola. Amb aquesta marca, el comerç es compromet a atendre qualsevol alumne que tingui alguna necessitat o problema durant el trajecte. La proposta neix d'un treball realitzat pels alumnes que buscava fórmules per millorar la ciutat on viuen. Vam mirar el recorregut al Google Maps de cada nen on vivia i cada nena i de les escoles, des del trajecte des de casa fins a l'escola, doncs els comerços que hi havia, a veure quins horaris feien i si anava dient per ajudar-nos. De moment són una trentena els comerços que s'han adherit a la campanya. Tots ells disposen d'enganxines amb el telèfon del centre escolar i de la policia local per si fos necessari alertar-los. Igual que Comerç de Valls, l'Ajuntament també s'ha implicat en la iniciativa, que veu com una eina d'empoderament de l'alumnat. Com a ciutat és positiu perquè afavorim que els nens doncs, puguin circular i anar a peu a l'escola tranquil·lament i a més contribueix a disminuir el trànsit de vehicles, millora la mobilitat sostenible i millora el medi ambient. De moment només s'han desenvolupat itineraris pel Baltasar Segur, però des de l'Ajuntament s'estudia promoure l'acció també a altres centres educatius de la ciutat.